jo crec que és una certesa absoluta que el comportament del govern del Partit Popular en totes les seues instàncies confronta clarament amb els principis bàsics constitucionals de la igualtat d'oportunitats i de tindre una concepció de que tots els ciutadans valen el mateix, que tots els ciutadans i que tots els territoris i que tots els municipis valen el mateix. La manera de comportar-se del Partit Popular ofèn a la intel·ligència i a la dignitat col·lectiva de la ciutadania i de tots els espanyols, en aquest cas dels valencians i de ciutadans particularment de la província de Castelló. A més, molt probablement tampoc ho compliran, perquè estem davant d'un govern i d'un partit que s'ha especialitzat en incomplir les promeses i els compromisos electorals. L'anunci d'una sèrie de recursos per a fer front a uns problemes que ha tingut el litoral castellonenc, excusa dir-los que a aquestes alçades la credibilitat que té el Partit Popular també la podem posar en quarantena, perquè en tots aquests anys, conforme molt bé han dit els companys, la capacitat d'inversió, la capacitat de confiar en la província de Castelló, la capacitat de confiar en el potencial turístic de la província de Castelló no l'han convalidada mai en un pressupost públic. El turisme és la nostra esperança de futur. Està clar que aquesta crisi ens ha ensenyat què no tenim que fer, que no podem continuar confiant en el que eren les prioritats del Partit Popular, que era l'economia de casino, l'especulació i el que ha sigut una economia lligada a los amiguetes i a la corrupció. Este és el balanç de 20 anys de Generalitat del Partit Popular. Una Generalitat que, vull recordar-los, tenia competències plenes en empleo, polítiques actives, ordenació del territori, indústria, comerç, turisme, agricultura. En definitiva, en tot allò que té a veure en el model productiu i en l'economia real. Però s'han estimat més l'economia del bigotes i l'economia de la vergonya i l'economia d'estafar Hisenda, l'economia dels paraïsos fiscals i l'economia que tots hem sabut que representa d'una manera estructurada, d'una manera orquestada, el Partit Popular des de les administracions públiques. Ens ha portat a tindre un país valencià que té un 30% d'atur aproximadament i l'empleo que se genera ratlla moltes vegades l'esclavatge i la subcontratació i la indignitat, 30% d'exclusió social, de pobresa i un 37% de deute. Per tant, aquest és el balanç que fem. I sobre aquest balanç jo vinc aquí a recolzar el que diuen els companys, a denunciar la hipocresia i convidar a la gent a desconfiar dels governs que actuen en tanta arbitrarietat. Els poders públics i l'Estat ha de ser equànim. I quan un comença per fer actuacions com les que en aquesta setmana hem conegut, d'una manera selectiva, capritxosa i arbitrària, marginen a poblacions senceres, a ciutadans i ajuntaments legítims, estem davant no d'un govern ni d'un estat de dret, estem davant d'una banda que a més no és creïble, perquè ho ha demostrat fins ara. El nivell d'inversió en costes, en la primera cornisa, en la façana litoral de la província de Castelló, i jo soc fill d'un poble, he sigut alcalde d'un poble que també sap perfectament de què estem parlant, és vergonyós. Jo recorde als dirigents populars, perquè no només està el senyor Saavedra, que és el director general de Costes en Madrid, sinó que està també el senyor Molinero o Alberto Fabra, que no han elevat mai la veu. S'han estimat més quedar bé els seus jefes que no assumir el repte i el compromís democràtic i valent d'interpretar adequadament el sentiment dels pobles costaners i defendre les inversions en el nostre litoral. No ho han fet mai. No ho han fet mai. Jo he vist al principi d'aquesta legislatura vindre Alberto Fabra, que no va posar un cèntim, ni ell ni els seus antecessors en 20 anys en res de costes, la Generalitat, i vindre a inaugurar per 4 dies un passeig marítim en Benicàssim que havia invertit 100% l'administració central socialista, quan malgrat les dificultats hi havia voluntat d'invertir i de confiar en la província de Castelló. S'ha fet també, com ha dit molt bé Vicent, l'estudi de Cantàbria, un estudi que hauria il·lustrar, i és una proposta que vull fer des d'aquí, il·lustrar, i que compartim els que estem aquí sentats, una estratègia estructural pressupostada com una mena de plan director
plurianual, com ha dit Vicent, de defensa litoral. I per descomptat tindre la flexibilitat, la cintura, la capacitat de maniobra i de reacció àgil quan hi ha eventualitats, contingències temporals i situacions que requereixen l'actuació immediata dels poders públics. Perquè si els poders públics no estan quan els necessitem, quan és urgent, i cuidao que estem parlant del principal atribut turístic, el principal recurs turístic, ne tenim uns quants, però el principal que té la província de Castelló continuen sent, i ho diem amb tot l'orgull en la cara ben alta, les platges i el litoral. Parlen de la defensa de la identitat. És que tenim una identitat des del punt de vista econòmic, paisatgístic, sentimental, afectiu. Tenim una identitat més volguda i assumida pels nostres veïns que la mar, que les platges, que la cornisa litoral que tenim. Ahir és on tindria que estar, per descomptat, qui té les competències, que és el govern central, però també, com va dir Ximo Puig, la futura Generalitat ho farà. Assumir el repte i assumir ser punta de llança valenta, en companyia dels municipis afectats, de la reivindicació davant de Madrid. La Generalitat hauria de ser, ja no us dic la Diputació, que la Diputació ha sigut el més dòcil que s'ha conegut en la història de la província de Castelló, una Diputació sense pols polític, sense iniciativa i sense capacitat d'elevar la veu per si se té que confrontar en els seus jefes de València o de Madrid, doncs això hem de pegar-li radicalment la volta i acabe en aquesta reflexió. La Diputació, la cúpula del poder polític provincial i sobretot la Generalitat han de plantar cara i han d'assumir fins les darreres conseqüències la reivindicació de defendre a la gent de la província de Castelló, als ciutadans, als alcaldes, a tots els alcaldes i de tots els colors polítics, davant qui té la competència i qui té els recursos. Abandonar a la gent i als pobles a la intempèrie, a passar la mà per la paret, a negar-nos el pa i la sal, és l'expressió que simbolitza definitivament la nul·litat absoluta del Partit Popular en la defensa del litoral i del turisme de la província de Castelló.